pels que han vingut de lluny. Dia 31 d'octubre de 2008. Com Sant Pau, dono gràcies a Déu quan ho recordo en totes les meves pregàries. Us porto sempre al cor. Déu és testimoni de com us enyoro. A tots vosaltres, per l'amor entranyable que us té Jesucrist. I demano a la pregària que el vostre amor s'enriqueixi més i més. Això és el que us vull dir a tots vosaltres que heu vingut de lluny, empesos per les circumstàncies, que heu deixat família i terres, no important si sou del nord, del centre o del sud. Déu us ha posat en el meu camí i no heu dubtat de fer-me confiança. Us he estimat i us estimo. M'he sentit acollit per vosaltres. Sempre m'heu donat més del que jo us he pogut oferir. Alguns, no, tots, sou com de la família. Us he casat, he batejat fills vostres, el Jordi i la Carla m'han fet padrí del Josep. M'heu fet amic dels vostres fills. Heu volgut que fos present a la majoria dels vostres aniversaris. Sempre he sigut un mes de la família. L'arribada i acomiadament dels papàs, quantes coses m'heu ensenyat. Hauríem d'aprendre de la delicadesa que teniu amb els vostres viejos. Avui, a tots, us dono gràcies pels bons moments. D'aquests petits trossets de cel que m'heu ajudat a viure. Demano a la pregària que el vostre amor s'enriqueixi més i més. Pregueu vosaltres per mi.